tenim un gràfic, que a mi m'agraden molt els gràfics, d'interpretació dels moviments. Primer de tot el que hem de fer en un gràfic, hem estudiat dos tipus de gràfics. Hem estudiat posició-temps i velocitat-temps. Per tant, el primer que hem de fer és veure si tenim posició-temps o velocitat-temps. Posició-temps. Un cop hem analitzat això, el que farem ara abans de llegir l'enunciat és entendre què passa en cadascun dels trams. Tenim un mòbil A que fa aquest recorregut, d'acord? I un mòbil B que fa aquest recorregut. Primer de tot, detectem quants trams hi ha en cada mòbil. En el mòbil A hi ha 3 trams. 1, 2, 3. Són cada línia recta. En el B, 1, 2, 3, 4 trams. Ara analitzem què són aquests trams. Primer de tot, anem al A. Tram 1 del A. La posició està a 0, passa el temps i la posició no canvia. Si no canvia la posició mentre passa el temps, vol dir que estic quiet. En el segon tram, el temps passa i la meva posició augmenta. Vol dir que estic avançant. Com tinc una línia recta, que és l'únic que estudiarem en aquest curs, tinc un MR1. Un MR1A seria una paràbola, però no ho estudiarem aquest curs. Per tant, si veiem una diagonal, és un MR1. Positiu o negatiu, o sigui, m'estic allunyant o m'estic apropant. Com augmenta la velocitat, m'estic allunyant. Per tant, és un MR1 positiu. I en l'últim tram passa el temps, però la posició no avança, no es mou, és la mateixa posició. Per tant, torno a estar quiet. Ara anem al B. Tinc una diagonal, jo estava als 20 metres i he anat fins als 15 metres. Per tant, moviment sí que n'hi ha. Per tant, MR1. Com? Com estic apropant-me, jo estava als 20 i estic venint als 15, estic més a prop, és un MR1 negatiu. En el segon tram em mantinc als 15 metres, per tant, estic quiet. En el tercer tram passo dels 15 als 5, m'estic apropant, per tant, tinc un MR1 una altra vegada negatiu. I per últim passo dels 5 als 20, em torno a allunyar. Per tant, tinc un MR1, en aquest cas, positiu. Ara ja he detectat tot el que tinc en el meu gràfic. Un cop he fet això, començo a respondre les preguntes. Quants moviments diferents experimenta cadascun? Doncs ja ho hem fet. I em diu que els anomeni. El que acabo de fer. 3 trams, quiet, MR1, quiet. 4 trams, MR1, quiet, MR1, MR1. Fet. Velocitat de cada tram. Recordem que la velocitat és la diferència de x entre la diferència de temps. Faré només un, perquè són tots iguals. Llavors, en el mòbil A, en el primer tram, com la diferència de posició és 0, 0 entre qualsevol cosa és 0. Per tant, si argumenteu que no varia la posició, per tant la velocitat és 0, no cal que feu l'operació. Si no ho especifiqueu en línia, heu de demostrar-ho en fórmula. Llavors jo vaig directament al tram 2. Recordem que és posició final menys posició inicial. Temps final menys temps inicial. Posició final del tram 2. Aquest és el meu tram 2. Posició inicial, posició final. Punt inicial, punt final. A la posició final vaig a l'eix de la posició. Em diu que soc a 20 metres. Inicialment era a 0 metres. Ara mirem els temps. El temps final del tram 2 són 8 segons. I el temps inicial del tram 2 són 4 segons. Per tant, em queda 20 entre 4, 5. 5 què? Metres segon. Com sé les unitats? Perquè me les xiven aquí. Si aquí posés quilòmetres segon, això seria quilòmetres segon. Important això. Es fa el mateix amb la resta. Quadre, que al ser la diagonal cap amunt sigui positiu,
els que són la diagonal cap a baix us ha de donar una velocitat negativa. Si no és així, reviseu els càlculs. Quan es troben, aquesta és fàcil, es troben on creuen les línies. Veieu aquest i aquest, aquí. Com no et diu posició ni temps, especifiquem les dues. Es troben a la posició 10 en l'instant 6 segons, o sigui, a la posició 10 metres, perdó, als 6 segons de que han començat a moure's. Quin desplaçament ha experimentat en total cada cos? Recordeu que el desplaçament és la posició final més la inicial. Ojo aquí, en el tram, en el mòbil A, la posició final són 20 metres, la posició inicial són 0 metres. 20 menys 0, 20 metres. L'alt A. En canvi, la del B, ojo aquí, hi hauria d'especificar A, B, B. Posició final del B. És el mateix punt, 20 metres. Posició inicial del B. Ojo, és 20 també. Per tant, 20 menys 20, 0. El desplaçament és 0. El que no era 0 era la trajectòria. Recordeu que la trajectòria era sumar tots els desplaçaments. Sí? Fem un exemple. A l'A faig així meu alta. Aquí no es desplaça, aquí passa del 0 al 20, per tant es desplaça 20, i aquí no es desplaça. Per tant, en aquest cas, en l'A, la trajectòria és igual al desplaçament, o sigui 20 metres. Però en el B, fixeu-vos, passa del 20 al 15, o sigui fa 5 metres. Està quiet. Passa del 15 al 5, fa 10 metres. Porto 5 i porto 10. I aquí passa del 5 al 20, fa 15 metres. Per tant, 5 més 10 més 15, 30 metres de trajectòria. Veieu que aquí desplaçament i la trajectòria són diferents. 30 de trajectòria, 0 de desplaçament. Sí?